Tradicionalment, la desocupació acostuma a baixar durant el mes de maig, però enguany ho ha fet amb menys intensitat que en els últims anys. El nombre de persones inscrites a les oficines del Servei d'Ocupació de Catalunya aquest mes de maig s'ha situat en 385.568 persones, 13.378 aturats menys que el mateix mes de l'any passat. Aquesta xifra significa una reducció del 3,34% en la xifra d'aturats respecte al mes d'abril i del 5,84% respecte a la de fa un any. S'ha registrat el major descens de persones aturades en un mes de maig des del 2012, segons les dades publicades pel Ministeri d'Ocupació i Seguretat Social. Amb aquesta xifra, Catalunya esdevé el territori de l'Estat on ha caigut més l'atur, arribant a unes xifres que no es veien des de l'octubre de l'any 2008, amb 378.000 persones aturades. Les demarcacions on més s'han reduït les llistes de parats han estat Lleida i Girona. D'aquests 385.000 aturats a Catalunya, 165.000 són homes i 219.000 dones. El sector que més ha contribuït al descens de l'atur ha estat el dels serveis. Concretament, a Catalunya hi ha 8.533 aturats en el sector primari, 44.555 en la indústria, 33.575 en la construcció i 271.478 en el sector dels serveis. En el conjunt de l'Estat, les llistes de parats s'han reduït en gairebé 84.000 persones. Actualment, hi ha apuntats a les oficines d'ocupació 3.252.000 parats, gairebé 1,8 milions de persones menys que des dels màxims assolits al febrer del 2013. Durant el mes de maig, a l'estat espanyol, l'atur masculí ha baixat un 3,7% respecte a l'abril i un 8,9% respecte a fa un any. En canvi, l'atur femení millora més lentament, ja que la reducció respecte a l'abril ha estat d'un 1,65% i respecte a fa un any d'un 3,91%. En el conjunt de l'Estat, la reducció de l'atur també la van liderar els serveis, amb 53.542 aturats menys. La construcció va reduir a 11.254 aturats. La indústria va reduir en 8.227 el nombre d'aturats i l'agricultura en 8.032.